Són imatges de la primera passarel·la de la Fira Nupcial d'enguany. Hi han participat 13 empreses i s'hi han pogut veure les darreres tendències en vestits de núvia, però també moltes propostes per als convidats a les noces. Des d'avui fins diumenge, el Palmarena acull l'edició número 22 de Nupcial, el Saló de Noces i Cerimònies de referència a les Balears. I anem ràpidament en directe amb Marc Puigcerver. Bon dia. Què destaca enguany? Destaquen sobretot les empreses d'espectacle, Xavi, bon dia, que han entrat amb força en aquesta fira, des de la música, als fotomatons, a qualsevol tipus d'entreteniment que faci encara més divertit i especial el dia de les vostres noces. També canvia per la temporada que ve la tendència en el vestit de núvies. Ara es duen escanes a l'aire i s'introdueixen nous teixits, com per exemple el crep. I per què fa el menú? També hi ha canvis. Ara es deixa a més un costat aquells menús més clàssics, més tradicionals, i es comencen a introduir, per exemple, la cuina internacional, la japonesa, o també es du cada vegada més el food truck. En definitiva, en aquesta fira nupcial, més de 80 expositors on hi ha representats tots els sectors, des de viatges, a fotografia, als vestits, la impremta, tot perquè no quedi cap detall en l'aire el dia bé. Sobre todo las tendencias es los nuevos tejidos como el crepe y las espaldas al aire. Hay unos escotes impresionantes. Els menús ja no són tan tradicionals, ara ja hi ha més novedat, coses més minimalistes, coses més guapes a la vista i té tantes bones també per menjar. Una foto pels convidats, que sempre la ferren o la nevera o un lloc així xistós de sa casa, i és un record que s'enduen en el moment. O sigui que sense fotomaton quasi no hi ha boda. Bueno, cercam un poc d'inspiració, de veure què és el que podem triar, quines opcions tenim, perquè clar, acabem de començar i anem un poc perduts. En teoria és un pic en sa vida i has de disfrutar al màxim. No, després de quan passin 10 anys, hòstia, i si haguessin collit el cotxe. La fira ha obert avui les portes i tots aquells que vulguin podran venir també demà dissabte i fins diumenge. Es calcula que unes 6.000 persones visitaran enguany aquesta 22a edició de Nupcial.